Terrassa ha estat parada de la caravana electoral de Junts. Dissabte, la candidata al Congrés per Barcelona, Míriam Nogueras, va protagonitzar l'acte demanant una mobilització de l'independentisme per aturar la suma del Partit Popular i Vox, però també per frenar el Partit Socialista, que actua com a dreta espanyola quan es tracta de Catalunya. El PSOE ens està demanant que els votem a ells per frenar a la dreta. El que jo he vist a Madrid és que el PSOE no frena la dreta. El PSOE hi pacta amb la dreta. El que jo he vist a Madrid és que el PSOE fa de dreta quan es tracta de Catalunya. Van acompanyar-la la quarta tinent d'alcalde de la ciutat, Meritxell Lluís, l'exconseller i president del Consell Nacional del Partit, Josep Rull, el també terrassenc, Josep Serra, i el vallesà, Ivan Vila, vuitè a la llista per la demarcació barcelonina. Amb la Míriam, hi ha una de les imatges que a mi em va motivar més, que a mi m'agrada molt, la Míriam Nogueras. Estic enamorat de la Míriam Nogueras diferent del que estic enamorat de la Meritxell, les coses tal com siguin, perquè sento el seu esguard al clatell, el de la Meritxell. Va fer una intervenció, una pregunta a Pedro Sánchez, que va ser brutal. Jo la vaig trucar de seguida i li vaig dir gràcies, Míriam, per haver-me representat amb aquesta fermesa. I la Míriam em va dir, això ho faig pels meus fills. Aquest és el sentit darrer. Al llarg del míting, els responsables i candidats al partit van ser molt crítics amb el tarannà del Partit Socialista durant aquests anys de govern i van destacar el compromís de Junts a la darrera legislatura amb Catalunya quan s'ha tractat de defensar els interessos catalans a Madrid.